Benvinguts i benvolgudes. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui en aquesta jornada en format webinar per la presentació dels resultats del projecte Pinso Cirbio. Aquest és un projecte amb finançament de l'Agència de Residus de Catalunya que va iniciar la Federació juntament amb el Centre de Recerca Leitat fa 2 anys amb 2 objectius. Estudiar els potencials models de negoci circular dins de les cooperatives i buscar sinergies entre cooperatives de diferents sectors per tal de poder aprofitar coproductes com a matèria primera per a la fabricació de pinsos. Des de fa anys, la Federació aposta per la sostenibilitat del sistema agroalimentari català i per això busca la millor gestió de productes i coproductes derivats dels processos productius. És el que històricament coneixíem com a residus, però que fa molts anys que ja tenim, o fa uns anys que tenim ja la consciència de que realment són coproductes susceptibles de ser reintroduïts en el sistema com a matèries primeres. La sostenibilitat del sistema es busca no només en termes mediambientals, sinó també en termes de sostenibilitat econòmica i social. I aquest és un dels objectius, aconseguir la sostenibilitat en els 3 aspectes. Des d'aquesta perspectiva, a dintre del sector agroalimentari, el sector cooperatiu és el que presenta un major potencial per desenvolupar la bioeconomia circular, ja que per la seva filosofia considerem que és l'agent més idoni per donar valor al territori, als recursos i a la seva gent. La presència del sector cooperatiu i la seva influència arreu de tot el territori, les infraestructures amb les que compta el sector cooperatiu agroalimentari i la seva relació amb la població rural fa que sigui l'agent dinamitzador més adequat per la implantació de les estratègies que marca la bioeconomia circular. Concretament, aquest projecte Pinso Cirbio, com ens explicaran els companys de la Federació i de l'EITAT, no només ha estudiat el potencial de diferents coproductes per utilitzar-los en la fabricació de pinso, sinó que també ha estudiat diversos models de negoci que puguen beneficiar les cooperatives productores del coproducte i a la cooperativa productora del pinso. Moltes gràcies de nou a tots per ser-hi i us desitjo una fructífera jornada. Molt bé, moltíssimes gràcies, Emili, per avui acompanyar-nos. Ara, doncs, tal com diu el programa, passem la paraula a la Clara, de la Federació, i a la Montse Jorba, de l'EITAT, per parlar de la bioeconomia. Gràcies, Teresa. Gràcies, Emili. Bon dia. Vaig a compartir la presentació. Ho veieu bé? Tot perfecte. Perfecte, merci. Vaig a posar una mica en context, crec que tots ja ho sabem, però sempre està bé recordar-ho. Nosaltres som la Federació de Cooperatives de Catalunya, representem unes 190 cooperatives agràries que tenim federades ara mateix, amb un total d'unes 30.000 persones sòcies i una facturació global d'uns 2.000 milions d'euros. Aquestes cooperatives agràries són de diferents sectors, com bé sabeu, tenim sectors d'arròs, fruita dolça, fruita fresca, fruita seca, oli, ramaderia, pinso. Avui parlarem concretament de les cooperatives de pinso i de cooperatives de diferents sectors que creen subproductes. Oli, arròs, vi i ja està, oli, arròs i vi. Llavors, des de la Federació de Cooperatives impulsem l'economia circular des de fa anys. Aquí us he ficat un link d'un vídeo que tenim al canal de YouTube nostre, que si voleu després us passo pel xat perquè podeu veure que com hi hem treballat des de fa anys, tant des de la cooperativa com des de la Federació. Igualment, jo avui ara us faré un petit resum. L'economia circular és un model de producció i de consum que el que busca és reutilitzar els diferents productes per allargar la seva vida
disminuint el gasto de recursos que tenim, disminuint la dependència de diferents matèries primeres i reduint la quantitat de residus i el seu impacte. Des del cooperativisme ja fa anys que estem implicats en això. Busquem l'aprofitament i la revalorització dels diferents residus que ara comencem, com bé ha dit l'Emili, que comencem a considerar subproductes. Per què ho considerem subproductes? Per la seva pròpia definició. Un subproducte és un residu que es torna a utilitzar per substituir diferents matèries primeres i que es pot recuperar en el seu cicle de vida. Tot això per aconseguir una sostenibilitat econòmica, ambiental i social. Aquí us he ficat alguns exemples de diferents cooperatives que ja han començat amb el seu camí en l'economia circular. Algunes ja fa molts anys que hi estan treballant, algunes són més noves. També hi ha altres exemples que no puc ficar aquí, però més o menys totes actuen en un mateix sentit, que és la reutilització d'aquests subproductes. Tenim exemples de cooperatives que utilitzen la sansa, per exemple, sansa d'oli, per utilitzar com a fertilitzants o per utilitzar com a font d'energia, en biogàs, per exemple. També s'utilitzen les dejeccions ramaderes com a font d'energia, com a fertilitzants després d'una sèrie de processos. Cooperatives que utilitzen diferents subproductes com puguin ser pinyols de fruita, closca, fruita seca, clofolla, palla de cereals, i l'utilitzen també per obtenir energia a través de calderes de biomassa. Altres que fan una mica més de tractament en els diferents subproductes, van una mica més enllà, busquen una major revalorització i treuen additius dels diferents subproductes per obtenir productes com biopolímers o bioplàstics, productes utilitzats per a la farmacèutica, per indústria tèxtil, etc. A més, nosaltres des de la Federació no només impulsem que les cooperatives treballin en l'economia circular, sinó que tenim una responsabilitat en treballar conjuntament en aquesta economia circular. És per això que ja fa anys que treballem en diferents projectes per potenciar aquesta economia. Aquí teniu diferents projectes que tenim, també a la pàgina web està tota la informació de cada un d'ells. Tenim alguns que són de caràcter europeu, que estan més enfocats a un estudi, no diria bibliogràfic, però sí que no és tant a la pràctica. Per exemple, tenim Agrimax o Agriloop, que el que busquen és una revalorització de diferents subproductes a través de biorefineries. Després tenim el Tango Circular, també de caràcter europeu, que està més enfocat a la formació dels productors en aquesta economia circular. I després tenim projectes més de caràcter regional o local, enfocat cap a les cooperatives, com per exemple el Sabasco, que fa un pas més enllà, més o menys igual que el Pinso Cirvio, que no els queda dins del sector agrícola, sinó que busca la valorització dels subproductes per a la bioconstrucció. Després tenim el Bioferti, que fa una valorització de les dejeccions ramaderes, el Copvitilop, que fa una valorització dels productes obtinguts de la verema i dels productes obtinguts del processat del vi per utilitzar en biofertilitzants. Per tant, ja tenim una història en l'estudi de l'economia circular i aquest projecte de Pinso Cirvio neix a partir de seguir aquesta història i de seguir treballant en aquest procés. I ara la Montse us explicarà una mica més les oportunitats d'economia circular que podeu trobar dins de l'EITAT. Merci. Moltes gràcies, Clara. Doncs sí, soc Montse Jorba, àrea mànager de l'EITAT, i avui us explicaré una mica quines són les capacitats i l'expertise de l'EITAT en economia circular. Deixeu-me compartir la meva presentació. Perfecte, oi? Em confirmeu que es veu bé? Sí, confirmem. Perfecte. Doncs, com us deia, l'expertise i les capacitats de l'EITAT en economia circular. Per qui no conegui l'EITAT és un centre tecnològic
privat, sense ànim de lucre, i el que som és el partner tecnològic per tot tipus d'entitats, en el qual la nostra visió és ser aquest partner tecnològic, aportar competitivitat a aquestes entitats mitjançant solucions tecnològiques i noves estratègies per progressar com a empresa dins del marc de l'economia circular i en diferents àmbits. Dins de l'EITAT, com a centre tecnològic, tenim diferents departaments, departaments de materials, de salut, per exemple, però avui dins del Servio, evidentment, presentaré el Departament d'Economia Circular i Descarbonització. És un gran departament, som gairebé 100 investigadors treballant en aquest departament i el nostre objectiu és treballar en aconseguir una producció molt més sostenible, una producció molt més segura, aportant solucions per tal d'anar a optimitzar l'ús de recursos naturals i, sobretot, valoritzar residus o subproductes que es puguin generar dins de tota la cadena alimentària. L'EITAT no és sectorial, treballem en tot tipus d'indústries i de sectors. Evidentment, dins d'avui, d'aquest webinar, remarcar que treballem moltíssim amb tot el que és l'agroindústria i totes les empreses de biotecnologia i d'alimentació animal. Llavors, dintre d'aquest gran departament d'economia circular, jo estic liderant un grup, una àrea que és de biorecursos i tecnologies agroalimentàries. Estem situats a Vilanova del Camí, al costat d'Igualada, i som l'àrea que estem treballant més intensament en tot el que és la cadena agroalimentària, però sí que també mencionar que hi ha molts altres grups de l'EITAT que d'alguna manera també treballen en alimentació. Llavors, què fem en aquesta àrea? Bàsicament portem ja molts anys treballant en el que és la valorització de residus que es generen al llarg de la cadena agroalimentària per tal de transformar-los en ingredients actius, donar-li un valor afegit a residus o coproductes o subproductes. Podem treballar des de fora del marc legislatiu fins a subproductes ja actualment aprovats, en els quals mitjançant diferents tipus de tecnologies els podem donar un valor afegit per tal d'anar a maximitzar la seva aplicació. Com diem, nosaltres treballem en un portfoli de tecnologies dins del marc de la biorefineria. Al final, la biorefineria el que ens aporta és un aprofitament màxim del que és aquesta biomassa o aquest biorecurs que li diem nosaltres, que pot ser això, residu, coproducte, subproducte, en el qual nosaltres hi apliquem diferents tipus de tecnologies. Moltes vegades comencem ja per un mapeig dels residus, de vegades, com el Silvio, s'ha de catalogar molt bé què s'està obtenint, quins volums, quines aplicacions avui en dia s'hi estan donant, quin valor s'hauria d'estar aplicant, on s'està produint, l'estacionalitat d'aquests residus, la conservació d'aquests residus, com es recullen, si es pot millorar aquest procés de recollida i de conservació com a etapa inicial, per després poder aplicar tot de diferents tecnologies. Tenim un portfoli de tecnologies molt diverses, des de tecnologies molt industrials a tecnologies molt més innovadores, les quals treballem sobretot en aquest concepte de biorefineria, d'integrar diferents tecnologies per anar a obtenir no només un compost actiu o un extracte natural, que pot anar a alimentació humana o a alimentació animal, sinó a valoritzar diferents fraccions per diferents usos. Treballem molt obtenint ingredients actius per a alimentació animal, ja siguin proteïnes, ja siguin altres compostos actius, els quals són interessants per la indústria de l'alimentació animal. També volia compartir avui aquesta piràmide de biomassa, de la valorització, la típica piràmide on es troben les diferents vies de valorització, des de menys valor afegit a més valor afegit,
Evidentment, hi ha aplicacions molt més bàsiques que poden anar a compostatge, biofertilitzants, energia, valoritzacions energètiques, però si tirem una mica més amunt en aquesta piràmide de valorització, d'upcycling, veiem que hi ha aplicacions on ja es vol valoritzar el material, la biomassa, per diferents aplicacions industrials, però si anem pujant veiem que també podem aplicar-ho per alimentació animal, per alimentació humana i fins i tot a dalt, a la punta de la piràmide, veiem aplicacions on ja anem a obtenir molècules molt específiques que poden anar cap a la indústria farmacèutica, a medicina o cosmètica, per exemple. Doncs en el rang on ens trobem avui, la valorització, sobretot cap a alimentació animal, veiem que avui en dia ja hi ha una necessitat i unes vies de valorització establertes, però que en un futur també les tendències que estem veient és que també seguiran, fins i tot incrementant-se l'ús d'aplicacions cap a alimentació humana i alimentació animal. Per tant, com a conclusió, veiem que estem dintre d'una bona estratègia, un bon context, on veiem que a curt i mig termini seguirà sent una necessitat. I després us voldria explicar també, igual que ha fet la Clara, alguns dels projectes que nosaltres ja hem desenvolupat i que estem orgullosos de poder explicar, de poder compartir, ja que són casos d'èxit i que poden també donar un exemple més clar del que podem fer, de quines tecnologies i quines solucions podem aportar. Us volia ensenyar el projecte Noixes, és un projecte europeu que ja va acabar fa un temps, però el qual es va coordinar des de l'EITAT i en el que valoritzàvem diferents fonts del sector primari, sobretot, de tot el que és la producció i la transformació també d'aliments. Llavors, per exemple, hi havia les tortes, els cakes de colza, d'oliva, residus de carbassa, residus de fruites. Aquí, en aquest projecte, era un projecte molt gran, de 4 anys, on es van començar amb un mapeig, com deia abans, aquest mapeig d'identificació de residus que generen a nivell europeu i en el qual, en forma de cascada, vam anar seleccionant els més interessants, vam aplicar diferents tipus de tecnologies per anar a obtenir proteïna bruta i per anar a obtenir ingredients actius per a alimentació animal. Aquest projecte es va acabar desenvolupant diferents prototips i es va acabar fent estudis in vivo amb porcs i amb pollastres per substituir la soja, utilitzar residus que avui en dia generen, que no hi ha una valorització o que hi ha una valorització de molt baix valor afegit, en el qual nosaltres li vam donar un valor superior anant cap a alimentació animal i ho vam estar validant per veure si realment podíem substituir la soja i altres components actius que se'ls dona avui en dia als animals de granja. I així va ser, vam obtenir resultats molt interessants. Un altre projecte molt més petit és el projecte d'Hipoxifit, estava emmarcat dintre de la COTPA. Vam treballar amb l'empresa IPSA, en la qual vam treballar buscant ingredients amb propietats antioxidants per conservar el pinso. IPSA és una empresa d'ingredients alimentaris per a alimentació humana i animal i en aquest cas treballàvem amb la divisió animal per buscar conservants naturals que poguessin protegir la matriu del pinso. Vam treballar tant en fonts animals com residus de peix, per exemple, com també en fonts vegetals, diferents residus i subproductes que generen a Catalunya, a nivell local. I aquí vam aplicar diferents tecnologies per anar a obtenir extractes rics en polifenols i extractes rics en proteïnes, tots ells amb capacitat antioxidant per anar a substituir aquests preservants sintètics. Un altre projecte dels quals també ens agrada explicar i que és un concepte una mica diferent és el Cineres, és un projecte català
que es va portar a terme a l'Hipotec, amb l'empresa d'Hipotec, i el que vam fer és valoritzar residus de carxofa. Per exemple, és un residu que, a més vam agafar de cooperatives catalanes, en el qual vam treballar amb diferents, tant amb els cors com amb les fulles, els tronxos de la carxofa, per no anar a valoritzar un sol component, sinó a aplicar un concepte de biorefineria integrada, en els quals primer extreiem compostos d'interès per cosmètica, de molt alt valor afegit, però que hi són presents en poca quantitat i, per tant, anar a obtenir aquests compostos, però quedava una fracció resta molt, molt important. Per tant, amb diferents aplicacions, diferents tecnologies, vam anar traient diferents fraccions d'interès, i la fracció resta, al qual no podia anar, la fracció que quedava després de treure tots els components interessants per cosmètica, doncs hi havia una fracció resta en el qual també el vam valoritzar per alimentació animal. Llavors, amb aquest exemple, a mostrar que potser es pot pensar en residus, en subproductes que no van només per alimentació animal, sinó que primer es poden extreure compostos de més alt valor afegit, però després queda un percentatge molt elevat de biomassa que pot anar a alimentació animal. Un altre projecte molt interessant també, i que en aquest cas no anava a alimentació animal, sinó que anava a nutracèutica i cosmètica, és el projecte Licocèutic, un projecte també a nivell català, que vam executar amb el clúster de l'aigua, el clúster català de l'aigua, on en aquest cas treballàvem amb residus del tomàquet, del processat de tomàquet, llavors, peles, en el qual vam extreure els carotenoids, el licopè, bàsicament, però també altres compostos, i on sí que també els compostos anaven per nutricosmètica, per nutracèutica, però hi havia una fracció resta o fins i tot el projecte es podia pensar també en aplicar-lo en alimentació animal. Per tant, tenim experiències en les quals no hem treballat en alimentació humana o en altres aplicacions, però que també poden anar, es pot pensar en aplicacions per animals. I per últim, volia compartir un projecte diferent de la resta, però en el qual des de l'AITAT nosaltres creiem que és una via molt interessant i que té molt potencial per a alimentació animal, que és els insectes, la bioconversió de residus i subproductes per anar a produir proteïna d'insecte. En aquest cas, el projecte Insectum és un projecte que tot just estem acabant i que és un projecte de més de 6 milions d'euros a diferents empreses a nivell espanyol, en el qual el que vam treballar és amb l'ús o veure el potencial de valorització de diferents residus, des de residus com, per exemple, els digestats procedents de la biometanització, els fangs o de decoradora, o també subproductes ja més interessants que poden venir de tota la transformació dels aliments o fins i tot de supermercats, per exemple, on veiem el potencial d'ús d'aquests residus per la cria d'insectes de diferents espècies, espècies com l'Hermetia illucens, que és la mosca soldat negra, que és l'insecte que té més interès per a alimentació animal, perquè té un grau de bioconversió molt alt, i també a part de la mosca soldat negra, altres espècies com el búfalo, el tenebrio molitor o la locusta migratòria o grills com l'Aqueta domesticus. I aquí hem de definir diferents cadenes de valorització per a la producció de diferents ingredients per diferents sectors. Per exemple, estem treballant en tot el que és la valorització de quitina i quitosà per a aplicacions industrials, per exemple, per a aplicacions en tèxtil, per exemple,
La part de grassa també pot anar cap a alimentació humana i animal, i també la part de proteïna, que en aquest cas hem treballat tant en l'aplicació de fertilitzants per nutrició vegetal, com també d'altres sectors, com per exemple la farmacèutica, nutracèutica, farmacèutica. Però en aquest projecte sí que una part molt, molt important era la part de feed, la part d'aplicació per alimentació animal, en el qual valoritzàvem aquesta biomassa d'insecte, aquests insectes criats amb residus, per tal d'anar-los a processar i que siguin una proteïna sostenible per a alimentació animal. I el projecte basat en la bioconversió amb insectes, tenim diferents projectes els quals són molt interessants. I això és tot. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Clara, moltes gràcies, Cristina. En aquesta part no hem previst a posteriori fer preguntes, però després, si convé, com que ja tenim a la final de la presentació del projecte que avui ens toca parlar, que és el projecte Pinso-Cervio, si convé, també podem fer preguntes de les dues presentacions que s'han fet fins ara. Doncs bé, ara sí, Màrius Simón de la Federació i Cristina Fabregat de l'AITAT us explicaran el projecte Pinso-Cervio. Màrius explicarà els objectius, el concepte del projecte i la Cristina els principals resultats. Doncs, Màrius, gràcies. Hola, bon dia. Veieu la presentació? Perfecte. Sí. Bé, començarem per dir una mica el que és l'objectiu de l'estudi. Seria estudiar el potencial per establir estratègies d'economia circular entre les cooperatives que formen part de la federació, identificant els subproductes que actualment es generen i avaluant el seu potencial com a alternativa viable a les actuals matèries primeres utilitzades pel pinso. Per tant, estem parlant d'una estratègia, estem parlant de subproductes que es generen en diferents cooperatives de la federació i és un estudi per veure el potencial d'aquests subproductes per utilitzar-los com a alternativa en ingredients per a la fabricació del pinso. Aleshores, el que m'agradaria comentar és una mica els antecedents que van generar el fet que sol·licitéssim un ajut a l'Agència Catalana de Residus per fer aquest estudi. Aleshores, ja teníem des de l'any 2013 el que és el PRECAT, que és el Programa de Prevenció i Gestió de Residus i Recursos de Catalunya, que abarcava el període 2013-2020. També teníem ja el marc europeu del Pacte Verd o Green Deal des del 2019, que, entre altres coses, ja deixava clar que ens cal una economia moderna, eficient en l'ús dels recursos i competitiva, sense emissions de gasos d'efecte hivernacle pel 2050. També teníem, quan vam pensar en aquest estudi, el nou Pla d'Acció per l'Economia Circular per una Europa més neta i competitiva, que era de l'any 2020 i, entre altres coses, parlava de que cal avançar cap a la circularitat en els processos de producció. És a dir, que tot això, aquest projecte d'estudi, ve en un marc que no és que sigui una moda, sinó que ja hi ha moltes estratègies, tant catalanes com europees, que ens enfoquen a que hem de treballar en aquest sentit. Aleshores, el PRECAT 20 voldria destacar que ja des del 2013 ja es parla de circularitat i de la valorització dels residus. Vull dir que sembla que en els darrers 5 anys potser ja hem parlat més de bioeconomia, de circularitat, però això ja ve de lluny. I, per exemple, en aquest quadre del PRECAT 20
en el punt 1 ja diu que cal potenciar la gestió dels residus com a recursos. En el punt 5, fomentar la preparació per la reutilització de residus. I en el punt 6, incrementar la valorització del conjunt de residus, particularment la valorització material des d'una òptica de l'economia circular i baixa en carboni. L'Agència de Residus va treure la convocatòria de l'any 20, que es deia Ajuts del foment de l'economia circular. La nostra proposta es va presentar al febrer del 21. Concretament en la línia C, que era estudis sectorials amb accions de comunicació. Va ser una nova línia de l'Agència Catalana de Residus enfocada en elaborar estudis sobre el potencial de l'economia circular, ja sigui en l'àmbit sectorial o bé territorial, així com les accions de comunicació que en derivin. Tota aquesta proposta és el resultat d'una confluència d'oportunitats que abarquen des de l'estratègia de la Federació en recerca, més desenvolupament, més innovació, o sigui, que estem treballant per la bioeconomia des de l'estratègia del suport amb la innovació. O sigui, no es pot deslligar. Si volem avançar en temes de circularitat, de bioeconomia, hem de treballar o estem treballant des de fa molt temps amb el que és la recerca, desenvolupament i innovació, col·laborant amb centres de recerca i universitats. Aleshores, també ens vam veure l'oportunitat que hi havia una situació sectorial de problemàtiques de gestió de residus, tant des de qui genera els subproductes com qui té oportunitat d'utilitzar-los, que serien en aquest cas les cooperatives del Pinso. I, evidentment, vam trobar l'oportunitat del finançament. Voldria recalcar que es tracta d'un estudi, o sigui, no és un projecte pilot, i, com hem dit, és uns estudis sectorials amb accions de comunicació. Per tant, aquí ens queda molta feina per fer què és la transferència d'aquest estudi, que és l'acció de comunicació de les conclusions de l'estudi. Aquest estudi tindrà utilitat pels tècnics de les cooperatives i dels tècnics de la pròpia federació i abarca tant per l'interès tant per cooperatives de diferents sectors, no només la de pinsos, i també té l'aspecte de col·laborar amb els centres de recerca perquè coneguin la realitat del sector i enfortir la seva feina pels objectius comuns proposats en estratègies comentades anteriorment. És un punt de partida necessari per futurs projectes de recerca, desenvolupament i innovació en el camp de la bioeconomia. Aleshores, objectius específics de l'estudi serien identificar com a mínim 4 subproductes amb potencial, impulsar futurs models circulars, un objectiu que va ser molt ambiciós, que seria la reducció del 50% de la dependència d'importacions de matèries primeres, reduir l'impacte ambiental, la millora de la competitivitat, això és cabdal, és superimportant, sempre ens movem sobretot amb això, que almenys no perdem competitivitat per haver-nos d'adaptar a canvis per al tema de medi ambient, i establir dinàmiques de comunicació, com ja hem dit, que és una de les, diguéssim, obligacions que té aquest estudi, que és sobretot fer la transferència al sector. I incrementar la sensibilització en relació a les oportunitats de model d'economia circular. I bé, en resum, el projecte s'estructura en 3 actuacions diferenciades. Un, que seria l'anàlisi del sector, l'obtenció de dades, o sigui, saber ben bé què està, diguéssim, fent tant les cooperatives de pinso com aquelles cooperatives que generen subproductes. Per tant, eren 2 tasques, que era l'anàlisi de les matèries primeres utilitzades i la tasca 1.2, que seria la identificació de subproductes en les cooperatives que els produeixen.
Aleshores, l'actuació 2 seria l'estudi sobre el potencial d'economia circular. Un seria l'estudi de necessitats per la implementació i ús dels residus subproductes seleccionats, l'anàlisi de les potencials barreres i la tasca 2.2, la identificació de models circulars potencials entre diferents cooperatives i empreses. I l'actuació 3, com ja hem comentat, que és l'activitat que de fet comença ara, que és l'estudi de, diguéssim, la transferència, la difusió dels resultats obtinguts. Aquí ja seria el detall de cada actuació i potser ho deixaré perquè ja el propi estudi que ara ens explicarà la Cristina Fabregat ja ho torna a comentar. D'acord, deixo de compartir. Perfecte, gràcies, Màrius. Deixo compartir. Bon dia a tothom. Mi nom és Cristina Fabregat, soc investigadora del Centre de Tecnologia i l'EITAT dins de l'àrea de Biorrecursos i Tecnologies Agroalimentàries que ha comentat abans la Montse. I ara ens comentarem una mica els principals resultats que s'han obtingut dintre del projecte. Com comentava el Màrius, teníem aquests dos grans blocs, aquestes dues grans activitats de l'estudi, a part de la part més pròpia de comunicació, però que era l'estudi, teníem aquests dos grans blocs. El primer bloc, molt enfocat a l'obtenció de dades, molt enfocat a quines són les matèries primeres que s'utilitzen a la fabricació de pinso i després també veure quin és el potencial o veure quin ventall d'oportunitats tenim dintre de les cooperatives de l'FK, quins subproductes es generen i quins podrien ser una bona alternativa per aquesta fabricació de pinso com a matèria primera. I el segon gran bloc, que seria un cop tenim identificats quins són els subproductes que millors característiques o podrien ser més prometedors per ser matèries primeres com a pinso, d'aquests subproductes, fer un estudi més exhaustiu per acabar veient quines serien les necessitats per implementar aquest sistema d'economia circular, què es necessiten, quines característiques tenen, si hi ha limitacions perquè aquests subproductes acabin sent matèries primeres per pinso. Dintre del primer bloc, de la primera actuació, que és el que es va fer, doncs primer, per identificar aquestes matèries primeres que són les que s'utilitzen actualment per la fabricació de pinso i també per veure quins requisits tindríem des del punt de vista de les cooperatives de pinso perquè un subproducte o perquè una matèria primera sigui d'interès per la cooperativa, es van seguir com dues vies. Primer, per una banda, es van analitzar diferents dades que havien sigut facilitades per part de les cooperatives a l'FK per veure quin és l'ús actual de matèries primeres a les cooperatives de pinso i segon, es va dissenyar un qüestionari específicament per a aquest projecte en el que es feien diferents preguntes a les cooperatives de pinso. Potser alguna de les cooperatives que està avui aquí d'assistent va contestar al qüestionari, en el qual fèiem diferents preguntes. Hi ha preguntes enfocades a l'ús de matèries primeres, preguntes enfocades a l'ús de subproductes, després ho veurem, per veure, fer aquesta fotografia global de quin és l'interès de les cooperatives de pinso. Amb tota aquesta informació es van definir uns criteris mínims que serien els que faríem servir per posar a examen, els diferents subproductes que després anàvem identificant i per veure si aquells subproductes complien o no complien aquests criteris mínims que s'havien seleccionat. Si entrem en el que serien els resultats principals d'aquesta primera fase d'identificació de quines són les matèries primeres principals que s'utilitzen dins la fabricació del pinso, tenim un clar guanyador, una clara guanyadora, en aquest cas que serien els cereals i els subproductes derivats. El que vam veure és que de la totalitat de matèries primeres que s'utilitzen per a pinsos, que són diverses, com veu aquí al gràfic, doncs la majoria, quasi un 78%, eren cereals i dins dels cereals també teníem majoritàriament les farines o el sabó com el que s'utilitza en major terme. Després, quin seria el segon gran grup que també s'utilitza en matèries primeres, tot i que estaria en molt menys proporcions respecte als cereals, serien les oleaginoses. I dintre d'aquesta seria el tortó de soja, per exemple, el que s'utilitzaria més. I després tenim
tot un ventall d'altres matèries primeres que totes s'utilitzen en certa mesura, però molt menys que aquestes dos grans grups, com serien els cereals o les oleaginoses, per la qual teníem primerament ja dos grans grups identificats que podien ser interessants des d'un punt de vista d'anar a buscar algun subproducte que pogués donar alternativa a aquestes matèries primeres. Després, si comencem a analitzar les respostes que van fer les cooperatives al qüestionari, se'ls va preguntar a les cooperatives si preveien que hi hauria una demanda de matèries primeres en els pròxims 5 anys. La majoria de cooperatives va respondre que no, quasi un 63% de les cooperatives encastades, envers el 25% que va respondre que sí i un 12% que possiblement. Dintre de les cooperatives que van respondre que no, el que veiem és que estaven ja bastant satisfetes amb el que seria l'oferta actual de matèries primeres. No obstant, sí que hi va haver cooperatives les que potser preveien un augment de la demanda, que ens van comunicar algun aspecte especial o específic que feia que no estiguessin satisfets en l'oferta actual i que potser podria fer pensar en un canvi, com per exemple que fos més fàcil d'adquirir aquestes matèries primeres, la rapidesa en l'adquisició, que hi hagués més oferta, el tema de la volatilitat de preus. Tots aquests aspectes ens anaven comentant les cooperatives. Després també se'ls va preguntar a les cooperatives que ens quantifiquessin dels diferents paràmetres nutricionals que tenia una matèria primera, que ens quantifiquessin la importància que té aquest paràmetre nutricional en aquesta matèria primera. Es van preguntar diferents paràmetres nutricionals, la proteïna, la fibra alimentària, les vitamines, carbohidrats, entre altres, i es va demanar a les cooperatives que puntuessin cada un de l'1 al 5, sent l'1 gens important i el 5 imprescindible. El que veiem aquí en el gràfic és que gairebé tots van donar molt important, sí que ens van comentar les cooperatives que, evidentment, el que era la importància del contingut nutricional de les matèries primeres pot dependre, és molt variable i pot dependre molt del producte final que es vagi a formular, qualsevol cosa, doncs clar, al final tots poden ser prou importants de paràmetres nutricionals i tots veien que estaven per sobre el 3,5, per important a molt important. Sí que destacaven dos lleugerament, que seria la fibra alimentària i les proteïnes, i el que veiem, en canvi, és que, per exemple, tot i ser importants, el contingut d'aigua, la humitat, la matèria inorgànica, el pH, doncs serien els menys importants, tot i que també importants. Per altra banda, també se'ls va preguntar a les cooperatives que si tinguessin l'oportunitat de poder substituir total o parcialment alguna de les seves matèries primeres, quina substituiria? I també, doncs, novament, vam demanar que ho puntuessin de l'1 al 4, sent a l'1 no estic gens interessat en substituir aquesta matèria primera i el 5 doncs estic molt interessat. Els resultats que vam obtenir vam veure que hi havia dues matèries primeres que hi havia un clar interès en que es pogués substituir, que serien per una banda les oleaginoses i per l'altra els farratges. En comparació a les altres hi havia interessos més variables, però totes aquestes dues van quedar com clares guanyadores que tindríem aquests interessos en poder substituir. Després també se'ls va comentar a les cooperatives si utilitzaven actualment subproductes o coproductes en les seves formulacions. La majoria de cooperatives va respondre que no, 75%, davant d'un 25% que sí que l'utilitza. I el que es van preguntar si el fet que aquests subproductes aportessin valor afegit al producte final podria afavorir o no el fet que augmentés l'interès en utilitzar subproductes, i la majoria de les cooperatives va respondre que sí. Què entenem per aportar valor afegit? Doncs podem entendre que, per exemple, el subproducte ens aporti diferents compostos actius que puguin tenir, per exemple, un benefici en el que seria l'animal, un benefici en la salut de l'animal, el benestar animal, la salut intestinal, o fins i tot un benefici en el propi pinso. Ja pensant més en additius tecnològics, per exemple, uns principis actius que tinguin propietats antimicrobianes, propietats antioxidants, que puguin ser utilitzats, per exemple, com a conservants naturals per al pinso. Aquestes propietats sí que podrien fer, d'alguna certa manera, que augmentés l'interès de les cooperatives per utilitzar aquests subproductes. Després també, davant d'aquesta pregunta de si podrien utilitzar subproductes o no, també se'ls va preguntar a les cooperatives
quins factors creuen que tindrien més impacte o serien més importants a l'hora de fer un canvi de les matèries primeres que estan utilitzant per aquests subproductes. Vam preguntar diferents tipus de factors, des del benefici econòmic, l'impacte ambiental, la qualitat de les matèries primeres, propietats de valor afegit, que sigui de proximitat, que hi hagi una disponibilitat d'oferta acceptable, que hi hagi molta oferta. Hem demanat novament que ens quantifiquessin de molt important i imprescindible, sent el gens important a l'1 i l'imprescindible al 5, i també vam veure que la majoria dels factors preguntats eren molt importants, potser destacava en aquest cas, evidentment, la qualitat del producte o subproducte en si, i en aquest cas, tot i ser important, també les propietats del valor afegit davant dels altres factors que havíem preguntat, doncs potser era la que tenia menys importància. I llavors, en totes aquestes dades, tant les dades de l'ús de matèries primeres dins el sector com totes les respostes de les preguntes del qüestionari, es van analitzar i es van establir uns criteris mínims, que són els que comentava abans, que els sabíem servir per posar examen als diferents subproductes. Es van definir 9 criteris. Primer, tenint en compte que les oleaginoses i els farratges van ser de les matèries primeres que les cooperatives van considerar que eren les que volien principalment buscar una alternativa, es va establir 2 criteris, que fos un subproducte apte com a alternativa a les oleaginoses o apte com a farratge, tenint en compte la seva composició nutricional, en aquest cas. Després, tot i que els cereals no havia sortit com una matèria primera a ser substituïda o a buscar alternatives per a les cooperatives, sí que és la matèria primera que utilitzen en major percentatge les cooperatives. Per tant, el tercer criteri va ser, busquem si un dels subproductes podria ser apte o podria tenir una similitud nutricional als cereals. El quart criteri, si aporten o no ens aporten propietats del valor afegit. Comentava abans el tema del benefici en l'animal o el benefici en el pinso. Cinquè criteri, un dels aspectes que era important també era el preu de l'oferta. I un aspecte que pot augmentar considerablement el preu és que aquests subproductes hagin de passar per un processat. Doncs vam posar un criteri que fos apte per ser utilitzat sense processat o, millor dit, amb el mínim de processat o perfectament possible. És veritat que és difícil que sigui sense processat, però amb el mínim possible. Els altres 2 criteris següents anaven una mica en consonància que les cooperatives, de tots els paràmetres nutricionals, els 2 que van tenir major puntuació, que semblaven més importants o lleugerament més importants que la resta, era el contingut proteic i el contingut en fibra, amb la qual cosa vam posar un criteri específic per contingut proteic i un criteri específic per contingut de fibra. I els últims 2 criteris més enfocats en el que seria l'oferta, perquè sigui de gran disponibilitat, o sigui que hi hagi bastant quantitat i disponible, que pugui després assolir la demanda i que també hi hagi una certa estabilitat en l'oferta d'aquest subproducte. Després explicarem dins de cada criteri com ho vam fer per anar puntuant els diferents subproductes. Però primer anem a veure quins subproductes serien els més interessants i què vam fer. Comentava abans els que havíem estudiat dins de les cooperatives de l'FCAT quin ventall d'oportunitats, quin ventall de subproductes teníem. Com es va fer per fer aquest estudi? En primer lloc, per seleccionar en quins sectors ens focalitzàvem, vam fer un anàlisi de dades de producció dels diferents sectors que tenen presència dins les cooperatives de l'FCAT i vam seleccionar aquells que els seus cultius tenen una producció superior a 5.000 tonelades anuals. Amb aquests sectors seleccionats es va fer un estudi bibliogràfic per veure dins de cada sector quina tipologia de subproductes es genera i també a partir de les bibliogràfiques es va fer una estimació del volum de subproductes generats. Un cop tenim aquests subproductes, es fa un breu anàlisi de propietats nutricionals, també per veient, tenir suficient informació per veure com es va adequant als requisits que hem definit anteriorment i al final classifiquem els diferents subproductes davant d'aquests criteris, els donem una puntuació que després explicarem com ho han fet per poder acabar ordenant-los de major a menor puntuació i acabar seleccionant aquells subproductes que tenen major puntuació per passar al bloc 2, que ja seria l'anàlisi més exhaustiu de necessitats i de tots els aspectes tecnològics que poden afectar la seva implementació. Doncs comencem primer. Quins són els cultius que es van seleccionar amb les dades de producció dels cultius? Es van seleccionar
6 cultius. Per una banda tenim l'olivera, també la producció d'oli. Després tenim la fruita seca, on va quedar seleccionant l'ametlla i l'avellana, la garrofa, la vinya, la fruita dolça i cítric i finalment els cereals i els farratges. Ara anirem un per un, de forma molt breu, comentant els principals aspectes que es van identificar per acabar definint quins subproductes van anar quedant preseleccionats. Amb l'olivera i la producció d'oli, es va estudiar, sabem que hi ha diferents subproductes que depenen del procés productiu, 2 fases, 3 fases de premsat, però tenim bàsicament les restes vegetals, que seria a nivell de cultiu, que potser és el minoritari davant dels altres, i després tenim la sansa, humida o extractada, i les oliasses, el que comentava, han d'anar a diferents quantitats en funció del procés extractiu d'oli que es faci servir. Es va fer un estudi nutricional dels 3 subproductes i veient aquestes característiques nutricionals es va veure que la sansa humida i la sansa esgotada i tamisada, que comentem polpa de sansa, i també les restes vegetals, però amb menys importància, doncs els 3 podrien ser els subproductes candidats a passar després, posteriorment, a l'examen davant dels nous criteris que s'havien seleccionat. Per cas de l'ametlla i l'avellana, aquí tenim 2 subproductes principals. Tenim la cofolla o la capota i la closca. En el cas de l'ametlla representa el 85% del fruit, en el cas de l'avellana el 60%, o sigui, és una quantitat important de relació al fruit. I en aquest cas es va seleccionar només la capota d'ametlla per la seva composició, disponibilitat i per les seves característiques, per ser després avaluada enfront dels nous criteris. Es va desestimar la closca, sobretot pel tema que és una matèria que té moltíssim contingut en lignina, la qual cosa això va fer que es desestimés a priori la part de la closca i es quedés només seleccionada la capota. En el cas de la garrofa, el que ens trobem és que ja la garrofa, el garrofí s'utilitza per com el garrofí, que és la llavor, l'avellana, tot i que representa el 90% del fruit, doncs també hem vist que hi ha bastantes iniciatives que s'estan estudiant, no per que seria l'aplicació per a l'alimentació animal, sinó moltes iniciatives estan cap a l'alimentació humana. Llavors, només per aquest fet ja vam desestimar la garrofa, per simple fet de deixar que l'alimentació humana, abans de l'alimentació animal, es va desestimar aquest punt de la garrofa. Pel sector de la vinya i la producció del vi, tenim diferents subproductes. Tenim la brisa, que representa aproximadament un 25% de la collita, la rapa i les mares. Es va fer igualment un preestudi bibliogràfic de les condicions nutricionals i tot i que la brisa és a priori el que sembla més interessant, hi ha molts estudis amb la brisa per alimentació animal, pel fet que es destiri normalment alcoholeres la vam també desestimar a priori i ens vam quedar amb la rapa, que la rapa seria aquesta part més de les tiges, les fulles del vi, que seria la foto de baix, I doncs en la part del vi ens vam quedar amb la rapa. La fruita dolça i els cítrics. En aquest cas, el que vam veure en el cas de la fruita dolça i els cítrics és que la majoria de subproductes es generen a la part de processat, a la part de producció de sucs, de marmelades, que és una part que hi ha poca presència dins les cooperatives de l'FK. La part de cultiu, el principal subproducte que es genera és la fruita d'estriament i les restes vegetals. Dintre d'aquests dos, el més interessant des d'un punt de vista nutricional i que pugui ser una alternativa o que pugui utilitzar-se com a matèria primera per pinso, doncs seria la fruita d'estriament, que per part de la fruita dolça es va seleccionar la poma, el préssec i la nectarina i per part dels cítrics la mandarina. Doncs aquests també després seran avaluats davant dels nous criteris que es van definir. I finalment els cereals. El principal subproducte dels cereals, sobretot a nivell de camp, és la palla. Els cereals, a excepció de l'arròs, la palla dels cereals ja està molt utilitzada, ja té potser una ruta de valorització bastant establerta o fins i tot ja s'utilitza per a alimentació animal o per ús en
en ramaderia, ja sigui per llits, i ens vam quedar simplement amb la part de la palla d'arròs. La palla d'arròs és veritat que a nivell nutricional pot ser interessant, presenta unes certes limitacions, però es va acabar seleccionant la palla d'arròs per després passar a comparar amb els diferents criteris avaluats. I ara sí, fem l'examen dels diferents subproductes davant dels subcriteris. Comentàvem, teníem 9 criteris. Dintre de cada criteri, per poder quantificar l'assoliment dels subproductes amb el criteri, doncs vam com establir 4 subcriteris. Per exemple, en la part, en els 3 criteris de si fos apte des d'un punt de vista nutricional, doncs que tingués una similitud a les oleaginoses, als farratges, als cereals, doncs es van establir 4 subcriteris que eren contingut de proteïna inferior o superior a X en funció de la matèria primera que estiguem parlant, contingut de fibra, per exemple, contingut d'humitat i contingut de greix. Per exemple, en aquest cas, el cas del valor afegit, doncs hi ha moltes evidències que mostren que té propietats del valor afegit, si n'hi ha poques, si n'hi ha una, si n'hi ha cap, i així dins de cada un dels criteris doncs hem establit 4 subcriteris. I davant d'aquests 4 subcriteris fèiem, si el subproducte en qüestió compleix els 4 subcriteris, el subproducte és totalment apte. Seria una A, color verd. Si el subproducte compleix només 3 dels 4 subcriteris, seria acceptable, que seria el color groc. Si compleix 2, seria poc apte, que seria el color taronja, i si compleix 1 o cap, seria no apte. I així es va dibuixar aquesta matriu que es veu en pantalla, que per exemple, si agafem l'exemple de la capota d'ametlla, doncs veuríem que la capota d'ametlla, davant de similitud amb oleaginoses, tindríem un poc apte, vol dir que compleix 2 dels requisits. Amb farratges tindríem acceptable, 3 requisits. Amb cereals, 4, seria totalment apte. Valor afegit també, totalment apte. El tema del pretractament no seria acceptable, això vol dir que té algun tipus de pretractament necessari. El contingut proteic també és acceptable, estaria contingut de proteïna, dintre el que es va ficar diferents barems, es va ficar inferior a 5%, entre 5 i 10, de 10 a 20 i superior a 20. Després el contingut en fibra, també en aquest cas tindríem totalment ample, que és un contingut de fibra elevat, i després seria disponibilitat i l'estabilitat de l'oferta. L'A vol dir que va complir els 4 criteris i el C vol dir que només un d'ells. Amb tot això, per cada un d'ells, vam atorgar-li una puntuació. Si era totalment apte, 5 punts. Si era acceptable, 3 punts. Si era poc apte, 1 punt. I si era no apte, 0 punts. I amb aquests punts vam acabar fent, quantificant cada subproducte quina puntuació total tenia. Amb aquesta puntuació es van ordenar els diferents subproductes. I el que veiem aquí és que el que va obtenir major puntuació va ser la polpa de sansa, després la capota d'ametlla, la rapa de raïm, la palla d'arròs molt empatat amb la sansa humida i després ja el extriment de fruita dolça, després de mandarina i restes vegetals. D'aquests subproductes ordenats d'aquesta manera van ser els 4 subproductes amb major puntuació els que van passar al segon bloc amb els quals es fa un estudi exhaustiu de quines són les seves propietats, ara sí, característiques, necessitats, característiques tecnològiques, perquè puguin arribar a ser una matèria primera per la fabricació de pinsos. I amb això passaríem a començar el bloc 2 i tenim els 4 subproductes seleccionats. I què es va fer? Es va fer un estudi bibliogràfic, per una banda, per identificar les característiques nutricionals de cada un dels subproductes i poder-lo comparar amb les característiques nutricionals dels cereals, les oleaginoses, les lleguminoses i els farratges. Tot i que es va fer una anàlisi bastant extens de les característiques nutricionals, es van seleccionar uns indicadors que serien els que faríem servir després per fer aquestes comparatives, que eren el contingut de proteïna, el contingut en greix, el contingut en fibra i el contingut en lignina. El contingut en fibra, molt important, sobretot vam tenir en compte la fibra detergent àcida i la fibra detergent neutra, que són 2 indicadors de qualitat de les matèries primeres per pinso. La fibra detergent neutra simplement és un paràmetre que quantifica tota la part de fibra insoluble, que seria la cel·lulosa, l'hemocel·lulosa, la lignina i la cutina,
La fibra determinant àcida seria igual però sense la cutina, i els dos són paràmetres que ens indiquen la qualitat de les matèries primeres perquè tenen un efecte bastant directe a la digestibilitat, i entenem que una matèria primera podria ser de qualitat per pinso si l'FDN, que seria la fibra detergent neutra, estigués per sota 40-45%, acceptable potser fins al 55%, i que la FDA, que és la fibra detergent àcida, estaria entre un 20-40% aproximadament. Això seria des d'un punt de vista nutricional, després anirem parlant subproducte. També es van mirar altres aspectes, com per exemple quins són els paràmetres de digestibilitat que en parla la bibliografia d'aquests subproductes, si hi ha estudis previs, amb quin tipus de bestiar s'han fet, si es parla ja de nivells d'inclusió, si s'han vist efectes positius o negatius en el bestiar que s'hagi avaluat. Després també hi ha des del punt de vista de veure si són fonts de compostos bioactius, ja no pensant només en un aport nutricional o que puguin ser utilitzades com una matèria primera d'aport nutricional, sinó ja pensar més potser com un additiu, com un ingredient funcional, com un additiu tecnològic. L'ingredient funcional seria aquell que ens aporta beneficis a l'animal, l'ingredient tecnològic que ens aporta beneficis o que s'utilitza per aportar alguna propietat al que seria el pinso. Després també es van fer estudis d'aspectes legislatius, es va avaluar principalment si els diferents subproductes o algun semblant estarien inclòs dins el catàleg de matèries primeres o dins el registre d'additius, i al final, amb tota la informació que es va obtenir, es van acabar identificant per cada un dels subproductes diferents necessitats futures o necessitats que es requereixen per acabar d'establir aquests models. Després ho parlarem. De cada un dels subproductes, ara farem un breu resum dels principals resultats que vam obtenir, dividits entre punts forts per subproductes o punts febles, davant de ser utilitzats per matèria primera. Tot i així, s'han establert 4 fitxes, una per cada subproducte, que es compartirà amb les cooperatives, on hi ha molt més detall de la informació que hem anat obtenint i que creiem que pot ser molt interessant també perquè es pugui veure aquesta informació. Si comencem primer per la polpa de sansa, el que veiem aquí, primer parlant des del punt de vista nutricional, característiques o principals característiques nutricionals de la polpa de sansa és que té un contingut de proteïna no molt elevat, sobre un 10%, per darrere de paràmetres nutricionals en promig, perquè la majoria dels subproductes, i la polpa de sansa és un exemple, presenten una certa variabilitat en composició, en funció dels mètodes extractius o en funció de varietat del cultiu, doncs pot ser que hi hagi una certa varietat. Aquí parlem de paràmetres promig, i en promig la polpa de sansa tindria un 10% aproximadament de proteïna. El greix seria molt més baix, que és la polpa de sansa que es comentava abans, que és la sansa humida que ha sigut la sansa humida en què l'han extret l'oli residual i l'han despinyolat. La qual cosa és lògic que tingui un contingut de greix molt baix, un contingut de greix per sota el 2% aproximadament. Després té un contingut de fibra alimentària, que seria l'FB, el primer gràfic de dalt, sobre un 20%. L'FDN i l'FDA bastant elevat, l'FDN sobre un 42% aproximadament, l'FDA sobre un 30%. Tots dos valors estarien dintre del que serien els paràmetres de qualitat per una matèria primera, i la lignina, en canvi, sí que veiem que té un contingut bastant elevat de lignina sobre un 20%. Si ho comparem amb els diferents cereals, el que veiem és que la proteïna té un contingut similar als cereals. Hem comparat amb segó de blat, amb blat de moro, amb ordi i amb blat tou. Tindria un contingut similar de proteïna, un contingut similar de greix. En el cas de la fibra, sí que la fibra alimentària potser és una mica més elevada, i en el cas de l'FDN, en funció del que estiguem comparant. Per exemple, molt similar al segó, no tan similar als altres, l'FDA algo superior, i el que sí que veiem és una clara diferència en el contingut de lignina. Pel cas dels farratges, comparat amb el fals, el que veiem en el segon gràfic és que són bastant similars, exceptuant novament la lignina i la proteïna potser una mica baix, tot i que comentava abans que hi ha una certa habilitat i en funció d'aquesta habilitat de vegades fins i tot es veu a la literatura valors de proteïna sobre el 14%, ja seria més similar, però sí que el que és la resta, el contingut de fibra, el contingut de grassa, doncs és un perfil nutricional molt similar als farratges.
En canvi, quan ho comparem amb les oleaginoses, vam comparar amb la farina de soja, amb la farina d'extracció de colza, amb l'extracció de girassol, amb la llavor de cotó i amb el pèsol, doncs sí que veiem una de les principals característiques, o una principal diferència és el contingut de proteïna. De fet, una de les característiques que fa més interessants potser les oleaginoses i les lleguminoses és el seu elevat contingut en proteïna, cosa que fa que aquí, evidentment, la polpa de sansa no pugui competir davant d'aquest elevat contingut de proteïna perquè és molt, molt diferent. Aleshores, davant d'això, quins són els punts forts que identifiquem per la polpa de sansa? Comentàvem, té un perfil similar als dels farratges, hi ha evidències bibliogràfiques que parlen que està ben acceptada pels remugants. També hi ha altres evidències científiques que demostren que ha tingut un efecte positiu al seu ús, sobretot en bestiar caprí, també en oví, tot i que en oví s'ha de tenir una mica en compte que hi ha una limitació perquè a vegades la polpa pot presentar un contingut de coure una mica elevat i potser en oví podríem tenir algun problema, però en bestiar caprí sembla que funciona bastant bé i s'han fins i tot estudiat inclusions fins al 50%, tot i que després al FEDNA, per exemple, parlen que no es pot incloure en dietes més del 5%. O sigui, sí que aquí hi ha potser una falta d'acabar de validar aquests paràmetres d'inclusió. També tenim elevats volums de disponibilitat de sansa agotada, tot i que pot ser una mica estacional o pot ser una mica variable en funció de cada campanya. I també, important, el tema de la presència de compostos bioactius. La polpa de sansa, igual que la sansa humida, presenta un interessant contingut de compostos bioactius, sobretot de compostos polifenòlics, com la leoparina, per exemple, o l'hidroxitirosol, que és el que més se sent, i que té aquest potencial que es podria utilitzar com a additiu tecnològic o com a ingredient funcional per pinso, tot i que sí que és veritat que s'ha vist que a vegades aquests compostos que presenta la polpa de sansa no acaben de ser del tot biodisponibles, és a dir, l'animal potser no els absorbeix com a tal, però el que sí que s'ha vist és que tot i que l'animal no s'absorbeix com a tal, acaben tenint el compost com a tal o els seus derivats producte de la digestió acaben tenint un efecte beneficiós en el que seria la salut intestinal de l'animal i en un efecte beneficiós en promoure la microbiota intestinal. I ara, si anem als punts febles de la polpa de sansa, comentàvem, s'ha vist que funciona bé en caprí, però de moment es veu que només, segons la literatura, el consum estaria limitat a remugants i s'haurien de veure si es pot millorar per poder ampliar a no remugants, perquè a part del valor nutritiu que és baix per no ser gran contingut de proteïna o de grassa, s'ha vist que té una digestibilitat no molt elevada, entre un 30 i 50%, i a més té problemes de gust, que a vegades no és prou acceptada pels animals per problema de gust. Sí que es poden realitzar diferents tractaments, ja sigui químics, físics o biològics, per exemple, com una fermentació simple, no són processos que requereixin d'un gran component tecnològic, i aquests tractaments sí que poden millorar, per una banda, el perfil nutricional, per exemple, el que són processos fermentatius augmenten el contingut de proteïna al final de la matèria primera, i també s'ha vist que milloren el gust de la polpa de sansa i que al final estan millor acceptades per l'animal. Un altre dels punts febles que seria que ja que potser s'hauria de necessitar aquest tractament en funció una mica de la capacitat tecnològica de les cooperatives que formessin part de l'equació, potser s'hauria de necessitar un tercer que pogués portar a terme aquest pretractament, però igualment també un pretractament, com comentàvem abans, al final s'acaba traduint en un augment de preu, que el que pot provocar és la poca acceptació pel sector, pel preu elevat i perquè tenim alternatives amb més disponibilitat i més accessibles. Això seria el que es va identificar per la polpa de sansa, i ara anem a resumir molt breument quines són les necessitats que tindria de la polpa de sansa perquè pogués ser una matèria primera. Les tenim dividides en dos grans grups, els 4 subproductes hem fet igual, dividit a l'ús com a matèria primera, entenent-ho com a aport nutricional, o a l'ús com a additiu, amb la funció additius funcionals o additius tecnològics.
Per a matèria primera tenim una clara necessitat, comentava, d'estudiar els nivells d'inclusió i els efectes en remugants, perquè tot i que hi ha biografies sembla que no hi hagi uns paràmetres establerts, hi ha incongruències entre elles, i a més sí que és veritat que la polpa de sansa, en comparació amb la polpa humida, amb la sansa humida, doncs hi ha moltíssima diferència de referències. En la sansa humida hi ha molts estudis i en la polpa de sansa no n'hi ha tants, ni molt menys. Després, doncs, una clara necessitat d'estudiar tecnologies, de posar que siguin sostenibles, econòmicament viables, que puguin millorar aquest perfil nutricional de la polpa de sansa i també aquesta acceptació per part de l'animal, que ens pugui permetre no només el seu ús en remugants, sinó també en no remugants. I al final també pot ser interessant avaluar diferents tipus de sansa, perquè sí que és veritat que la polpa de sansa és interessant des d'un punt de vista de que té una similitud de farratges, des d'un punt de vista de que ja li han extret els olis i això fa que sigui més estable, en comparació amb la sansa humida, que hi ha tota la part d'oli, doncs podem tenir problemes d'oxidació, però per contra la sansa humida i justament aquesta composició en olis que té també la fa molt interessant des d'un punt de vista nutricional, perquè és a dir, doncs, que també hi ha beneficis a nivell de salut d'animal. Doncs poder estudiar si compensa doncs, l'ús de la polpa de sansa en comparació amb la sansa humida, que suposa que s'ha de fer un tractament per estabilitzar-la, doncs, veure aquí fer un estudi en aquest àmbit. I des del punt de vista de l'additiu, doncs, estudiar, evidentment, quins compostos bioactius hi ha a dins de la sansa, veure el seu potencial com a ingredient funcional o com a additiu per pinso, establir tots els processos d'extracció i al final veure quins serien els nivells d'inclusió que es pot incloure en pinso, fer assajos de validació i també analitzar l'eficàcia d'aquests additius. Tot això seria la polpa de sansa. Ara anem a fer el mateix per la crufolla d'ametlla, parlarem dels punts forts, els punts febles i també les necessitats. Crufolla d'ametlla a nivell nutricional, novament, en aquest cas, i potser encara més important que la polpa de sansa, tenim un efecte molt important de variació de la composició nutricional de la crufolla d'ametlla, no només per la pròpia varietat de l'ametlla, sinó també per altres factors externs, com pot ser les pràctiques agrícoles, les logístiques al moment de recollida, l'emmagatzematge, les condicions d'emmagatzematge, tot afecta moltíssim a lo que és la composició de l'ametlla. En aquest cas, novament, nosaltres parlem de valors promits, però sí que hi ha una certa variació que en el cas de la crufolla d'ametlla és especialment important. A nivell de proteïna, la crufolla d'ametlla estaria valor promit sobre un 6% aproximadament. De greix també seria baixet, sobre un 4%. De fibra alimentària FDNA i FDN ens passa bastant similar com ens passava abans amb la polpa d'ametlla, són valors elevats, tot i així estan dintre del que serien els paràmetres de qualitat per una matèria primera per fabricació de pinso i, novament, tornem a tenir un contingut de lignina important, no tan alt com tenia la polpa de sansa, però Déu-n'hi-do. Si ho comparem amb els cereals, el que veiem és que en aquest cas tenim proteïna en promig lleugerament inferior als cereals, tot i que, ho comentava, en funció de la varietat, el marge és molt elevat, també pot arribar a valors de 14-15 grams, o sigui que sí que estaria bastant similar en alguns casos. El greix similar i la fibra també ens passava igual. En el cas de l'FDN, molt similar al segó, i l'altre estaria lleugerament per sobre i el més important, la lignina. Novament, quan ho comparem amb el FABS, dins del grup dels farratges, tornem a tenir un perfil similar, un perfil nutricional bastant similar, a excepció de la proteïna promig també, però la resta, la greix, la fibra alimentària, l'FDN i l'FDA és molt similar i la lignina en aquest cas no es veu tant la diferència com es veia a la polpa de sansa. I en el cas de les oleaginoses i les lleguminoses, doncs novament tenim el hàndicap de la proteïna, que en aquest cas encara és més baixa que la polpa de sansa. Doncs la proteïna aquí sí que seria una de les diferències més importants. Aleshores, quins són els punts forts per a la crufolla d'ametlla? Tenim unes característiques nutricionals organoèdriques acceptables. En aquest cas, s'ha vist que des d'un punt de vista nutricional pot ser acceptable i també s'ha vist que a nivell de gust o a nivell d'acceptació per part de l'animal doncs hi ha hagut una bona acceptació. Tenim aquest perfil similar als farratges. Tot i que tenim un baix contingut en proteïna,
una de les característiques de la clorofil vermella és que té un elevat contingut en nitrogen no proteic, que aquest nitrogen no proteic al final el que fa és que té un efecte a nivell intestinal, per diferents rutes metabòliques, té un efecte en el que seria la microflora intestinal i s'ha vist que millora la salut intestinal dels animals. Hi ha evidències científiques que han demostrat efectes positius en dietes per avirar i remuants. Hi ha diferents també variabilitat en la digestibilitat, entre 30 i 70% en matèria seca, també en funció de l'espècie a la que s'han fet els assajos. Novament, igual que el cas de la polpa, és una font molt important de compostos bioactius. Aquí no només trobem compostos polifenòlics com la catequina, la quercetina, sinó que també trobem fibra soluble com les pectines o terpens, que poden ser diferents compostos interessants. I després tenim, per últim, un dels punts importants és que no requereix molt tractament, almenys no per millorar el gust. Després veurem en els aspectes que sí que el requereix. I punts febles. Per una banda, el que comentava, té un problema de variabilitat molt important, tant per si com pels factors interns que la varietat de la pròpia ametlla, com per factors externs. Després, la clorofil vermella té un contingut en humitat del 20 o 30%, és elevat. Això fa que requereixin processos d'agitació i d'estabilització, sobretot perquè és un subproducte susceptible de rebre contaminació, de patir contaminacions microbiològiques, per exemple, salmonel·la, toxines fúngiques, sobretot durant tot el procés de recol·lecció, emmagatzematge i logística, amb la qual cosa seria necessari establir un bon procés de logística que evités o que minimitzés al màxim aquest perill de contaminació microbiològica per assegurar la seguretat del subproducte i el seu ús després com a matèria primera. I després també tenim que no hi ha molts estudis en el que seria els nivells d'inclusió. S'ha vist que la majoria parlen de fins al 20%, tot i que n'hi ha pocs. Amb tot això, quines serien les necessitats identificades? Doncs, sobretot, estudiar quin és l'efecte d'aquesta variabilitat dins la pròpia clorofil vermella, com afecta les seves propietats nutricionals, de sostenibilitat i de seguretat, establir aquesta cadena logística o aquesta cadena de recol·lecció que comentava, que pogués assegurar que el producte que tenim al final és segur i de qualitat, establir tecnologies d'hidratació que ens puguin assegurar l'estabilitat del subproducte, que evidentment siguin des d'un punt de vista econòmic i tècnic viables, que no siguin molt cares i que puguin ser absorbides o que pugui absorbir el preu de la matèria primera. I després també es pot identificar els nivells d'inclusió i fins i tot en quina seria la millor forma d'aplicació d'aquesta clorofil vermella. I pel cas dels additius tindríem una mica semblant al que seria la polpa de sansa, definir els processos d'extracció i veure els nivells d'inclusió, la validació, l'eficàcia. I amb tot això ja passaríem al tercer subproducte, que seria la rapa de raïm. En aquest cas, què veiem? Veiem, des d'un punt de vista nutricional, quines són les principals característiques. Tenim un contingut de proteïna del 14%, també és un contingut promig, que és bastant acceptable, un contingut baix en greix. Característica aquí que destaca és el contingut en fibra, sobretot el contingut en FDN i el FDA, que estem per sobre dels límits que consideràvem com a paràmetres de qualitat, la qual cosa això ja ens porta a pensar que necessitarem algun tipus de processat per poder millorar aquest aspecte, que al final s'acaba traduint en una baixa digestibilitat. I també tenim un contingut de lignina molt elevat. Comparat amb els cereals, el que veiem és que, a excepció de la proteïna i el greix, que estaríem en un valor similar, el que seria la fibra i la lignina sí que estaríem en valors molt elevats i hem de fer un processat segur. En el cas dels farratges ens passaria igual. En aquest cas, el que tenim és que la fibra és el paràmetre més important aquí, que ens fa que com a tal la rapa de raïm sigui difícil d'utilitzar sense un processat. I veiem que la fibra també és molt més elevada que els farratges, el mateix pel cas de les oleaginoses i lleguminoses i, evidentment, novament no arribem als nivells de proteïna que tindrien aquestes matèries primeres.
Quins tindrien els punts forts? Però d'aquest subproducte, que en té alguns, doncs tindríem que es generen en elevades quantitats. Tenim un contingut de proteïna, de moment és el que té contingut de proteïna promig més elevat, pels altres dos que hem parlat. I, novament, tenim que és una font important de compostos polifenòlics, però aquí potser tindríem un potencial més per pinso, més per additiu, que no pas potser com a matèria primera. I, a més, també hem vist que hi ha diferents iniciatives a nivell nacional de diferents projectes que estan actualment treballant en la valorització d'aquest subproducte de rapa, amb la qual cosa el sector es veu que el sector vinícola pot tenir un interès en poder valoritzar aquest subproducte, ja que la grisa potser sí que és un subproducte que s'està treballant molt més en la rapa, potser sempre havia quedat més apartat, potser s'utilitza com a adob, però que realment potser sí que hi ha un potencial i s'està veient que hi ha diferents projectes que estan veient si en poden treure més valor afegit d'aquest subproducte. Com a punts febles, què tenim? El que comentàvem, té una qualitat nutricional molt baixa i una digestibilitat baixíssima també, que dèiem abans, té un contingut de FDN, FDA molt elevat i de lignina també, un 51% de lignina, sí que evidentment té un contingut de lignina molt elevat. Necessitem processat, primer també perquè té una humitat molt elevada i segona, com em comentava abans, per millorar aquest perfil nutricional i per millorar la digestibilitat. Novament aquí, el processat pot ser químic, pot ser físic, pot ser biològic, tipus de fermentacions, seria el mateix tipus de processat més o menys que parlàvem en el cas de la polpa de Sansa. Sí que és veritat que hi ha molt poques evidències científiques que hagin estudiat l'ús de la rapa com a matèria primera per pinso additiu. Sí que també, per contra, hi ha aquests projectes a nivell nacional que ho estan estudiant avui en dia. Després, un altre punt febles que pot tenir seria la possible presència de plaguicides, que s'hauria de tenir en compte i controlar, sobretot pel tema de seguretat. I al final que estigués poc acceptat per part de les cooperatives, perquè comentàvem abans, aquí es necessita novament un cert component tecnològic o un cert processat que al final repercuteix en un augment de preu i aquest augment de preu pot fer que després les cooperatives no acceptin per el tema de la competitivitat amb les altres matèries primeres que estan ara disponibles. Quines serien les necessitats pel cas de la rapa de raïm? El que comentàvem, tot el desenvolupament tecnològic per millorar el perfil nutricional i la digestibilitat, tot el tema d'estudiar des d'un punt de vista tecnològic processos que siguin viables tant tècnic com econòmicament per fer aquest tractament i processat. Després, establir tots els valors de digestibilitat, nivells d'inclusió, s'ha fet tot l'estudi, com que hi ha pocs estudis, en aquest cas s'hauria de fer tot l'estudi en diferents tipus de bestiar, primer in vitro, després in vivo, fer tot el tipus de validacions, i des d'un punt de vista additiu, també seria bastant similar al que comentàvem abans, els processos d'extracció, estudiar l'inclusió additiu, estudiar la seva eficàcia, com funciona, i també aquí seria important tot el tema de la seguretat que comentàvem per la possible presència de determinats plaguicides. I ja per últim, l'últim subproducte, que seria la palla d'arròs. En aquest cas, la palla d'arròs no s'ha comparat amb els cereals, ni amb els farratge, ni amb les il·lusions i lleguminoses, sinó que només s'ha comparat amb la palla dels altres cereals, que en concret eren valors d'una barreja de palla de blat i ordi, i el que veiem és que és bastant similar, el que seria la composició nutricional. Tenim un contingut en proteïna baixet, sobre un 5% aproximadament, un contingut en greix també molt baixet, aproximadament un 1%. El contingut de fibra alimentària seria baixet, una mica inferior al que seria la palla dels altres cereals. En canvi, el contingut de la FDN i FDA seria molt similar i el contingut de lignina fins i tot seria una mica inferior al que seria la palla dels altres cereals. Com a punt fort, en aquest cas, què tenim? Tenim el que comentàvem, perfil nutricional similar a les palles de les cereals, de blat i l'ordi, tot i que aquí hem de tenir alguna consideració perquè una de les característiques de la palla és que pot ser rica en silici, a diferència de les altres palles, amb la qual cosa és una cosa a tenir en compte. És un subproducte que es genera en grans volums, té poca humitat, la qual cosa potser no requeriria grans processos d'estabilització i també, novament, tornem a veure que és una font interessant de compostos bioactius.
En aquest cas també són compostos polifenòlics, que s'ha vist que tenen certa capacitat antimicrobiana i antioxidant. I com a punts febles tindríem novament el tema de la variabilitat, que també s'ha vist que hi ha molta importància de diferents factors que afecten a la varietat dels aspectes nutricionals de la palla, des de la varietat de l'arròs fins al temps entre la collita i l'emmagatzematge, com s'ha fertilitzat el cultiu, la maduresa, diferents factors. Tenim que pel tema de la lignina i pel tema de les fibres que té baixa digestibilitat, perquè tot i que té un perfil nutricional molt similar a la palla dels cereals, estem parlant de continguts de FDN, per exemple, sobre quasi 70%, que són elevats i estan fora del rang de qualitat o del esperable. Després, sí que necessitaríem, en aquest cas, pretractaments per millorar el seu perfil nutricional, digestibilitat, fibres organolèctriques, també per disminuir aquest contingut de fibres i que pogués millorar la digestibilitat general de la palla d'arròs. Per exemple, tot i que és una font interessant de compostos actius, no s'han trobat evidències científiques del seu ús com a additiu, o sigui que seria un punt bastant innovador. Després, una de les coses més importants, que potser és una de les limitacions principals de la palla d'arròs, és que potser seria difícil establir processos de recollida, transport i emmagatzematge, sobretot per les pràctiques habituals que es poden donar ara en les cooperatives que facin cultiu d'arròs. Potser moltes d'elles simplement la deixen a camp, després és difícil de recuperar justament per ser un terreny fangós. Potser aquesta seria una de les limitacions més importants i una de les necessitats principals de la palla d'arròs. I quines són aquestes necessitats? Com a matèria primera, el que comentàvem, desenvolupar tots els processos tecnològics que ens puguin millorar el perfil nutricional, la digestibilitat i tot el tema de palatabilitat, perquè pugui ser més acceptable per part dels animals. Poder fer pinsos formulats, també s'ha vist que es pot mesclar amb altres matèries primeres, que potser millora d'alguna manera la seva acceptació, determinar temes de seguretat i, finalment, i molt important, tot d'establir la ruta de l'organització des d'un punt de vista que sigui econòmica i tècnicament viable i que pugui ser interessant des d'un punt de vista de ser utilitzada per fabricació de pinso i que compensi amb les actuals pràctiques agrícoles que estan fent avui dia. I com a additiu, novament, ha estudiat el tema de processos d'extracció. En aquest cas s'havia fet un estudi pràcticament de zero, que comentava hi ha poques evidències científiques, tot el tema d'extracció, validacions in vitro, validacions in vivo, tot el que sigui avaluar la viabilitat d'utilitzar aquest additiu per pinso, tot un estudi sencer. Amb tot aquestes necessitats i tots els 4 subproductes, el que s'ha fet és veure com això impacta en poder instaurar aquests models circulars en el futur o quins models circulars s'haurien d'instaurar. El que hem vist és que la principal estratègia identificada per donar resposta a aquestes necessitats a dia d'avui i amb les necessitats que hem identificat és poder realitzar aquests diferents projectes, aquests diferents estudis que hem anat identificant en el que ja puguin participar les diferents cooperatives que podrien estar interessades o que podrien formar el dia de demà les parts implicades dins aquesta ruta de valorització, dins d'aquest model circular, i serien aquests projectes d'R&D, aquests projectes col·laboratius que es podrien presentar a diferents convocatòries, interessers, i que al final serien la base per establir aquestes vies d'economia circular o aquests models d'economia circular en un futur. I a dia d'avui s'han establert diferents projectes per cada una de les necessitats i en principi és com una mica la base i són projectes que poden anar materialitzant en un futur. I fins aquí seria la part dels resultats. Moltes gràcies.